Per posar en servei les fonts ornamentals hi ha 3 etapes que són bàsiques. La primera seria una neteja superficial bastant profunda del que és tots els elements com reixetes, brolladors, les superfícies de la font que poden estar obturats amb el pas de tots aquests anys, que han estat fora de servei. Després fem les proves hidràuliques i elèctriques per tal de comprovar que funcionen tots els sistemes, tant de l'aigua que es veu, que és els brolladors que tothom pot gaudir, però també una part molt important que no es veu, que és el tractament de l'aigua que s'hi fa i que permet que l'aigua estigui 100% tractada en tot moment. I un cop acabat aquesta fase, llavors fem una desinfecció general de lo que és la font, tant de l'aigua que hi ha a la font com de tots els elements que estan en contacte amb l'aigua, per tal que la font sigui 100% segura per a la ciutadania i tothom la pugui gaudir. Ara per fi se'ns permet poder omplir aquestes fonts ornamentals que fins ara havien d'estar per decret seques i buides, i això el que impedia és qualsevol tipus de comprovació sobre el funcionament de la pròpia font, perquè no la podíem omplir amb aigua. I el que farem durant les properes setmanes és anar posant-les en servei conforme totes estiguin preparades per ser operatives. L'aigua no s'utilitza i es llença a clavegram, sinó que està recirculant en tot moment, que la mateixa aigua que està circulant a la font pugui una i una altra vegada anar sortint pel brollador sense haver de malbaratar-la.